Els comentaris ens permeten fer anotacions sense tenir que alterar el contingut del nostre document. Tot seguit veurem com s'utilitzen. Per incorporar un comentari seguirem els següents passos. Assenyalem la paraula o paraules sobre la qual volem fer el comentari. Per exemple, a 32 apreciem una falta, faltaria el guió. Volem anotar-ho. Aleshores, accedirem al menú Revisar, Nou comentari. Podem veure com a partir d'ara se'ns obre una àrea de revisió amb un quadre on podrem afegir el comentari. En aquest cas, fem l'anotació falta un guió. Perfecte. A partir d'ara ja aquest comentari està visible perquè l'usuari que correspongui pugui resoldre la incidència. Repetirem l'operació. Apreciem una altra falta. La última s'hauria d'apostrofar. Farem nuevo comentario. Fixem-nos com el comentari abans numerat com a JM1 ara passarà a ser el JM2 i podem afegir tranquil·lament el nou comentari. Alta l'apòstrof. I repetint aquesta operació podem afegir nous comentaris sense necessitat de tocar el contingut del document. Si ens desitgem bellugar entre els comentaris, a la fitxa Revisar ara estan actius les icones de Anterior i Siguiente. Fixem-nos com ens anem movent per cadascuna d'elles i com els comentaris adquireixen una altra tonalitat. Així sabem quin d'ells tenim seleccionat. Evidentment, podem eliminar els comentaris quan ens convingui. Per exemple, si en aquest cas hem eliminat el problema ortogràfic, ja no té sentit el comentari. Podem utilitzar la icona d'eliminar o bé també podríem fer botó dret sobre el comentari i eliminar-lo. Les dues opcions són prou bones. També podria passar que una altra persona, no la usuària de l'ordinador, volgués fer comentaris. Aleshores, el que canviaríem seria les inicials de la persona que introdueix els comentaris. A la vegada aprofitarem per canviar el color dels comentaris d'aquest verd llima a un blau. Som-hi, doncs. Anirem a Control de Canvios i per canviar el nom de l'usuari clicarem a la tercera de les opcions. Ara les inicials seran AA. Acceptem. I també farem el propi amb el color. Control de Cambios, en aquest cas canviar opciones de seguimiento, i en aquest quadre de diàleg anirem a Comentarios per canviar el verd de lima per un blau. Acceptem. Podem apreciar com ja ens ha fet el canvi de color i també, si intentéssim afegir un nou comentari, ja apareixerien les noves inicials. També ens podria interessar mantenir els comentaris, però no veure'ls. Per aconseguir aquest efecte, també accedirem a Revisar, però en aquest cas anirem fins a Mostrar marques. En aquest cas, desactivaríem Comentarios. Efectivament han desaparegut, però hi són. Si repeteixo el camí i activo Comentarios, tornen a aparèixer. Per finalitzar, veurem com imprimir el document amb els comentaris o sense aquests comentaris. Accedirem al menú Imprimir, Arxivo, cliquem a Imprimir, i com podem veure a la vista preliminar, en aquests moments els comentaris s'imprimirien. Per imprimir sense els comentaris, però sense la necessitat d'eliminar-los, accedirem al desplegable Imprimir todas las páginas y desactivarem l'opció Imprimir documento con revisiones. Com podem comprovar, ara podríem imprimir sense els comentaris, però aquests continuen sent-hi. Si volguéssim recuperar-los, tornaríem a clicar al desplegable Imprimir todas las páginas i tornaríem a activar l'opció Imprimir documento con revisiones. Així doncs, ara ja sabem crear comentaris, modificar-los, tant el contingut com el seu aspecte, eliminar-los, moure'ls per ells
fer-los aparèixer o desaparèixer a la pantalla i també en el document imprès. Una opció de revisió que val la pena conèixer.